Doncs Res és nostre, és diverses coses, però és el projecte que tenim l'Ignasi i jo, la Junts, i és un projecte de poesia i música electrònica, i és també el títol del meu primer poemari de poesia, que d'aquí és on neix una mica tot el projecte poètic. El primer àlbum vam partir d'un poemari existent i ell també en paral·lel anava treballant una mica els beats d'electrònica. Sí. I això, i ara totalment estem en un moment com de canvi i que hem de veure com comencem a treballar per acabar un nou àlbum aviat. I això, llavors ha sigut, no sé, partir en base d'aquells conceptes que ja hi havia en el poemari i veure quina estètica ens encaixava millor. Sí, exacte, ara estem treballant en el segon i està sent una mica diferent el procés, però bueno, sí que és una mica conceptual, intentem pensar una mica abans les coses i després ens posem a treballar-les.